ingràvid al poema. L'efímer pardal a la barana del balcó d'un vuitè pis picoteja la molla i escriu aquest vers. El segon. Trenca l'alba. Soc au petita al finestral. Darrere el vidre em veig a fora, com salto al buit i volo d'estra, sageta a l'aire. Em veijo la cigonya i el seu vol planant, la derrota de veure. Dormint a l'aire lliure, a ple dia, l'home, encara molt jove, ajaçat a les escales d'un bloc de pisos a ple carrer. Oreneta de l'Àfrica, que volà il·lusionada cap al nord, potser per a fer-hi el niu i no trobar ni molla ni branca. Quan una boliana es mou, tot l'univers tremola.